Hola, anem a fer esta sessió que és de continuar i predir sèries. Tenim una sèrie així que és de colors i és molt fàcil. Així podem predir quin color anirà després. Quin color serà? Molt bé, ficaríem en quadrat roig. Perfecte, continuem. Recordeu que quan els termes d'una sèrie es repeteixen s'anomena sèrie repetitiva. La part que es repeteix el diem nucli. Anem a fer aquests dos exercicis. Tenim el nucli i escrivim després 5 termes següents. En aquesta, el nucli són aquestes dues lletres i ara hem de fer la sèrie. En aquesta, el nucli és aquest. Ara us pregunto, això és una sèrie? Sí, veritat que sí. Podem predir quin serà el terme següent? Sí, molt fàcil, veritat, un palet. I si jo volguera predir el terme 100? Aleshores, ahir hem de pensar una miqueta més, no? Per a fer la nostra predicció, el que primer anem a fer és marcar la posició. Marcarem la posició de cercles. Esta és la posició 1, en la 3, en la 5 i en la 7. Podeu predir el terme següent, que estarà encerclat? O sigui, el següent cercle podeu predir en quina posició estarà. Estarà en la 9 i en l'altre en quina estarà? En la 11. Molt bé. Aleshores, fem una sèrie en els cercles en les posicions que estaran i una sèrie en les línies, les posicions que tindran. Però ara la pregunta és: en quina posició estarà el 100? Serà un cercle o una línia? Què creu vosaltres? Segur que alguns ja ho sabeu, però anem a veure aquesta taula per a descobrir-lo. He de mirar el 10 i el 100. Mireu, tinc el 10 i el 100. Si ens fixem, aquesta línia serà de cercles, la del 8 també serà de cercles, la del 6 també, la del 4 també, la del 2 també. Tots els nombres parells, en definitiva. I ara els pals, i els pals, els 5 parells. Ja ho tenim. Pràcticament estes. Predim el 100è terme de la sèrie. Després del que he explicat, en què anem a fixar-nos? En els números posicions parelles o les imparells? És el terme 100è. Aleshores, quines? Les parells. Perfecte. Aleshores, les tinc que mirar és posició 1, 2. Quina serà la parell? Quin nombre serà? En quin terme estarà el 100è? Exacte, és la posició 7. Mirem aquesta. Les enumerem també. Quina serà, la N o la G? 1, 2. Quin és el parell? Molt bé. En la posició centena estarà la G. Perfecte, seguim. Així ens diu que tenim aquest nucli V baixa N i l'hem de repetir fins a l'11è terme. He repetit el nucli i em dono compte que en l'11è terme està la V baixa. Molt bé. Quantes vegades he de repetir aquest nucli? Per arribar a la posició número 11, la 11a posició. Així també he de pensar en la multiplicació. 3 per 4 em donaria 12 i ahir estaria dins la posició 11a. Aleshores ho fiquem 4 vegades. 1, 2... Ja el tinc 4 vegades el nucli. Aleshores, en la posició 11a, quina serà? Molt bé, la N. Fem aquest, rapidet. Exactament el mateix. Ja el tinc 4 vegades. Quina serà la número 11? Efectivament, la B. Ara aquesta tenim 4. Quantes vegades ho tindrem que repetir? Exacte, aquest nucli el tindrem que repetir 3 vegades, perquè 3 per 4 em dona 12. Ja tinc 2, ja tinc 3. Quina serà la posició 11? La L. Molt bé, continuem. Ara en aquesta és una miqueta més llarga. El nucli és més llarg, però la posició 11a, aleshores hem de veure. En la posició 11a podem fer una divisió. 11
Dividit entre quants termes n'hi ha? 1, 2, 3, 4 i 5. 11. Dividit entre 5 em dona quant? Molt bé, 2. I quan en sobrarà? 1. Perfecte. Aleshores, he de repetir 2 vegades o 3 vegades? 3 vegades perquè en sobra 1. Efectivament, anem a repetir-les. Ja tenim la seriació. Aleshores, la posició onzena quina serà? Molt bé, serà la A, B, en la posició onzena. Seguim. Ara en aquest exercici ens dona els nuclis i hem de saber de quin color va ser el 13è bloc. Vaig a fer la divisió així xicotet. 13 dividit entre quan hi ha 1, 2, 3, dividit entre 3, què em donarà? Molt bé, 4. 3 per 4, 12, i en sobrarà quant? 1. Aleshores, quantes vegades hem de repetir? La sèrie 4 o 5? Molt bé, 5. Anem a fer. Amb aquesta tenim 2, amb aquesta tenim 3, i amb aquesta tenim 4, i en aquesta tenim 5. Aleshores, quin color serà? El groc. Molt bé, continuem. Anem a fer aquesta. El nucli el tenim format per 1, 2, 3, 4. Aleshores, tenim 13 blocs, el dividim entre 4, què em donarà? Està molt fàcil. 3, i el residu quan serà? 1. Molt bé. Aleshores, anem a fer la mateixa pregunta. Què seran? 3 repeticions o 4? Molt bé. Tenim el residu, hem de fer 4 vegades. Anem a fer. Tenim 2, 3 i 4. Molt bé. En aquest cas, el color serà el verd. Molt bé, perquè està en la posició 13ena. Anem a per l'última. 13 blocs dividit entre quantes? 1, 2, 3, 4 i 5. Entre 5 peces que té el meu grup, a quan me donarà? He de fer 2 grups i el residu quan? Molt bé. 3. Aleshores, quants grups he de fer? 2 grups sencers i un altre grup per a cobrir estes. Aleshores, anem a passar a això. Un grup i un altre grup. Ja tenim els 3. Ara compte, mireu. Tenim este grup, és 1, 2, que són 10, i ara la posició 13ena serà 1, 2 i 3. Serà aquesta. El residu es marca el lloc que hem de recórrer-nos. 2 grups sencers i 3. Continuem. Ara hem de trobar el 35è terme del nucli, amb la sèrie d'aquest nucli, i hem de justificar-lo amb una expressió de la divisió. Anem a justificar-lo. Aleshores, el primer que he de fer és 35 dividit entre quan? Entre 2. A veure quan en cap. 2 per 1, 2, reste, baixa el 5, 15 entre 2 m'he cap passat, sap per 2, 14, reste i residu 1. Aleshores, he de fer dasat grups així i utilitzaré una peça més. Aleshores, què serà? Així tindrem de contestació el cercle. Anem a fer aquesta. 35 dividit entre 1, 2, 3, 4. Sèries de 4. 35 dividit entre 4, a quan serà? Molt bé, a 8. 8 per 4, 32, reste, i en queden 3. Aleshores he de fer 8 grups com este i el residu que ficarem. Utilitzarem quantes peces del residu? Molt bé. Utilitzarem 1, 2 i 3. Aleshores la posició 35 quina serà? El quadrat, aquesta. Anem a fer aquest últim, el G. Tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 35 dividit entre 8, a quan cabrà? Molt bé, a 4. 4 per 8, 32,
i de 32 a 35 van 3. Aleshores, utilitzaré quan tot este bloc d'ací 4 vegades. Ara contem les peces de residu, que en tenim 3. 1, 2 i 3. Aleshores, què serà? Un triangle. Val. En aquesta anem a fer 2 exercicis en 1. La primera, en aquesta, hem de buscar la sèrie, ¿vale? El nucli de la sèrie. Jo me fixe verd, groc, groc, negre, verd, groc, groc, negre, verd, groc, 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 negre. Aleshores, això seria la repetició, que és el nucli de la sèrie. Vale. Ara anem a buscar la centena posició. Aleshores, dividim 100 dividit entre quant? Entre 1, 2, 3 i 4, que és el nucli de la sèrie. Entre 4. Val? En cap a quant? A 2, molt bé, 8. De 8 a 10 me van 2. Baixa el 0 per 5. 5 per 4, 20, 0. Quina serà la posició centena si no tinc res en el residu? Penseu una miqueta. Quin serà? L'últim del nucli. I quin color és l'últim del nucli? El negre. ¿Vale? En aquesta anem a fer el mateix. El nucli serà 2 verds i 3 grocs. 2 verds i 3 grocs. I me'n sobren 2. Marquem la posició 100. ¿Vale? 100 dividit entre quant? 2, 4 i 5. 5 en cap a quant? Esta és molt fàcil. 10, 0, baixa el 0, quan me cap? A 0. Aleshores faig 20 grupets, com aquests, i no me'n sobra cap. Aleshores, quin marcaré? Quina lletra serà? Quin color serà? En la posició 100 serà el groc, perquè és l'últim del nucli.